Hola a tothom, avui és dissabte 24 de maig a la tarda. Està jugant al Barça per continuar donant-vos referències esportives, concretament el Barça femení a Lisboa. Ja us aviso que avui només farem 3 temes de la setmana, val? I això és per 2 motius principals. El primer, és festa major al meu barri. Ara mateix no hi ha molt de soroll, però no sé quan durarà, val? I a més tenim un concert de piano de fons que ja està bé perquè el piano doncs, està bé. Queda bé com a musiqueta de fons, no sé si el sentiu, però en tot cas a mi em funciona. I el segon, i bastant més important, és perquè hem de parlar de com està la situació a la Franja de Gaza. Aquesta setmana han sortit moltes notícies sobre el tema i això doncs, ens portarà una bona estona. Sobretot, i més important, és que et treu una mica les ganes de parlar de qualsevol altra cosa. L'ofensiva d'Israel a Gaza ja fa temps que passa de tacar d'oli. Ho hem dit aquí i segur que ho heu sentit o ho heu llegit a molts altres llocs, no? I que ho esteu intuint segurament si veieu imatges del que està passant o llegiu algun titular. I ara, què vol dir ara? Ara vol dir, després de 19 mesos de guerra, vol dir de més de 53.000 morts, de 120.000 ferits, de forçar gairebé de forma permanent el desplaçament de civils, dels plans explícits d'ocupació per part d'Israel, del bloqueig de l'ajuda humanitària i fins i tot de l'advertència que hem vist aquesta setmana que 14.000 nadons podien morir de gana en 48 hores segons l'ONU. Ara, després de tot això, sembla que algunes peces, particularment en la comunitat internacional, es comencen a moure. Alguns fets que van en aquesta línia. Primer, segons fonts de la Casa Blanca, Trump s'ha mostrat últimament una mica, com dir-ho, frustrat, no? Per les imatges de nens i nenes patint en unes condicions inhumanes que arriben des de la Franja de Gaza. Segon, França, Regne Unit i Canadà van emetre un comunicat en el qual amenaçaven, entre d'altres coses, en reconèixer l'estat palestí com a part de la solució dels 2 estats si Israel no aturava l'ofensiva militar i aixecava les restriccions sobre l'ajuda humanitària. Tercer, la Unió Europea ha dit també que aquesta setmana ha aprovat revisar l'acord d'associació comercial i política amb Israel. També ho ha fet, de fet, el Regne Unit, que ha anunciat la suspensió de les negociacions amb el govern israelià per un nou acord de lliure comerç. I, per últim, us deu sonar que el govern espanyol està tirant endavant un possible embargament d'armes a Israel. Honestament, no sabem si res de tot això tindrà massa conseqüències. Què és el que hem vist de moment? Israel ha deixat entrar alguns camions d'ajuda humanitària per no perdre el suport del seu principal aliat, que són els Estats Units. Llavors aquesta mena com de run-run que Trump, aquestes imatges de nens desnodrits no li estaven agradant, perquè serà, en canvi la resta, ens encanten, ha fet que Netanyahu tingui una forma de justificar l'entrada d'aquesta ajuda humanitària. Ho ha fet, evidentment, amb retard i n'ha deixat entrar molt pocs. I quan dic molt pocs, vull dir molt pocs, o sigui, molts menys per descomptat del que són necessaris perquè, de fet, està fent servir la gana com una arma de guerra, no? De fet, n'ha deixat entrar tan pocs que són menys que els que entraven durant la treva, quan la situació ara, evidentment, és d'extrema vulnerabilitat perquè fa 3 mesos que no hi deixa entrar ajuda de cap tipus, no? Per tant, si normalment durant la treva n'entraven 600, avui, començant ahir, l'obertura n'ha deixat entrar 400. Per tant, diguem-ne que engrunes per procurar evitar algunes imatges que sembla que els Estats Units no s'estan digerint bé, malgrat, no oblidem, en cap moment no perdem de vista el vídeo de Trump-Gaza i el pla que, per tant, Donald Trump té i, evidentment, Netanyahu compra de, a la terra cremada que està quedant a la Franja, construir-hi un resort i especular immobiliàriament i fer fora els palestins allà, en fi. Més coses que han passat com a conseqüència. Israel també ha respost a França, al Regne Unit i al Canadà, tot deixant clar que Tel Aviv no té cap intenció de posar fi a l'ofensiva de Gaza. Això ha sigut un intercanvi molt ràpid. Ells han dit, ei, para, i ells han dit, no. I ja està, Veurem si això té algun tipus de conseqüència.
La Unió Europea valorarà, com us deia, si Israel està vulnerant algun dret humà, val? Aquest és l'acord al qual han arribat els estats membres perquè aquesta entesa, no, d'associació entre la Unió Europea i Israel evidentment està condicionada a que no es vulneri cap dret humà. I ara la Unió Europea, ara insisteixo, després de 19 mesos de guerra i tot això que dèiem, ara comença a sospitar que potser Israel està vulnerant algun dret humà. Anaven lents perquè realment anaven lluny. Literalment, el Comitè de Drets Humans de la ONU ja ha dit que els fets podrien encaixar amb un genocidi, però la Unió Europea la tenim tranquils a poc, mirant si efectivament es vulnera algun dret humà. Amb calma, no hi ha absolutament cap pressa. Només hi ha un poble en risc de ser literalment exterminat, però poc a poc, no sigui que ens estiguéssim equivocant. I què més ha passat aquí a l'estat espanyol? Com us deia, no? Hi ha aquestes passes endavant, una mica cap a l'embargament d'armes, hi ha sobretot, no? Molt bona música, com aquest piano que estic sentint jo de fons, però la ministra de Defensa, Margarita Robles, ja ha dit que això de l'embargament d'armes, doncs bueno, la veritat és que ja veurem, perquè si els militars espanyols necessiten coses d'Israel, no podrem fer cap embargament, no? Per tant, doncs una galleda d'aigua freda en tota regla el que de moment ha sigut una declaració d'intencions, val? Llavors, preguntes o retrets directament que ens haurien de sortir de tot això. On és la contundència de la Unió Europea? Recordem que després de l'atemptat del 7 d'octubre de 2023, la Unió Europea va respondre de manera molt dura, fins i tot justificant el que llavors deien que era el dret d'Israel a defensar-se com a país, val? Evidentment, l'atemptat del 7 d'octubre va ser el que va ser, un atemptat, i va morir molta gent, i per tant és condemnable, però amb més mesura ho hauria de ser quan l'acumulació de morts és de 53.000 persones, no? Una mica com el tema de la proporcionalitat i tal, no s'està portant bé. I la Unió Europea no està acabant de trobar la fórmula, insisteixo, està mirant-ho allò amb lupa i deteniment, no sigui que fóssim uns salvatges ara de començar a fer el que hauríem d'estar fent, que és prohibir l'enviament d'armes de qualsevol tipus a Israel i prohibir el comerç d'armes amb Israel i no sé, la veritat, i fer servir tots els instruments internacionals a l'abast, que no sé si en queden gaires, per fer que Israel pari de fer el que està fent. Realment és molt frustrant, en aquest sentit, perquè ja hem parlat alguna vegada, no?, del Tribunal Penal Internacional, que és l'organisme que pot perseguir persones per crims de guerra i que té hi ha ordres de detenció contra Netanyahu i tal, però clar, com que un tribunal tingui autoritat sobre tu depèn de que tu l'acceptis i en aquest cas Israel, però tampoc, per exemple, els Estats Units han acceptat aquesta autoritat, que el Tribunal Penal Internacional faci això, no sirve per anar, és que és una cosa tremenda. Vull dir que és molt frustrant realment veure com tot aquest mecanisme que en un moment, després de la Segona Guerra Mundial, ens va semblar que seria útil, eficient, poseu-li els adjectius que vulgueu, per mantenir la pau i sobretot per evitar que es repeteixin coses que ja han passat, no funcionen. I no funcionen de manera tan senzilla com passant-se's pel forro, no? Vull dir que ni tan sols necessites fer una mena de no, és tan fàcil com dir jo passo de vosaltres, col·legues, vaig a massacrar una població sencera. En fi, més preguntes. On coi és la contundència del govern espanyol? O sigui, más de lo mismo, Molt bones paraules, sí. Suport a Palestina, ok. Eurovisió fatal, perfecte. Vull dir que segurament del que anem veient, insisteixo, la música sona millor que a molts altres llocs. Ara, seguim aquí amb una mena de bufet lliure d'armes, no? De fet, recordem que ja van dir fa un temps, fa uns mesos, que no comerciarien amb Israel, però múltiples treballs periodístics han anat contradient aquestes afirmacions i assegurant que efectivament hi ha encara ara comerç d'armes amb Israel en marxa, no? Cosa que ja sabeu que el govern espanyol, ho vam comentar crec algun dia en algun capítol,
ha justificat de formes diverses, per exemple dient que són contractes que ja estaven adjudicats i per tant no s'hi podia fer res, tot i que al final sí que el Pedro Sánchez el mismísimo el va bloquejar, o per exemple que són coses que no es troben a cap altre lloc, no? I si no es troben a cap altre lloc, què hi farem? Pues no comprar-ho, digo yo, que yo sepa, de momento no estamos en ninguna guerra. Val. Més preguntes. On cony és la contundència de la comunitat internacional en general, no? Clar, com comentàvem, el tema de Trump-Gaza, doncs és evident que n'hi ha que estan directament, ja no és que no siguin contundents, és que estan fregant-se les mans, allò babejant, esperant que allò sigui terra erma, que no hi hagi res ni ningú per poder començar a especular. És que, bueno, és que em quedo sense paraules, perquè la frustració, com us deia, és creixent. Mentrestant, o sigui, tot aquest és una mica el mapa situacional de com està creixent mínimament la pressió internacional sobre Netanyahu. La veritat és que està creixent i veurem si té o no algunes conseqüències. A priori soc pessimista, com veieu, però els fets són aquests, val? I que la pressió està augmentant també és cert. Mentrestant, les tensions van escalant, val? O sigui, la pressió puja, però la tensió va cap amunt. Alguns exemples. Aquesta setmana, militars israelians han disparat com molt a prop d'una delegació diplomàtica de la Unió Europea a la zona ocupada de Cisjordània. Era una merda com d'alerta. Va ser just després que la Unió Europea es fes públic aquest acord, no?, de revisió de l'acord, valgui la redundància, amb Israel, i llavors casualment doncs els hi van fotre com 4 trets de dispersió. Evidentment no es van lamentar conseqüències més greus, no? Ni morts ni ferits, però ja la cosa com dient, no? No vinguis a per mi que tinc eines. Més exemples de les tensions creixents, aquesta molt evident, bueno, l'altra també, però aquesta també. A Washington, aquesta setmana un home ha matat a boca de canó 2 treballadors de l'ambaixada d'Israel al crit de Palestina lliure, val? A mi aquest titular em va alarmar profundament. Evidentment, m'alarmen tots els titulars que llegeixo de la franja de Gaza, però malauradament arriba aquest moment, no?, que ja en veiem tants i veiem tantes imatges que el nostre cervell és com si s'hi acomoda, no? És una merda, però és així. Com mires el sol, fa mal, però hi ha un moment que t'hi acabes acostumant, doncs és una merda com aquesta. Llavors, per què m'ha impactat aquest? Sobretot perquè penso que és molt perillós en termes de relat. Soc una persona obsessionada amb el relat, i és. Per què? Perquè Israel, i especialment, concretament, perquè jo sempre dic Israel i tothom parla d'Israel, però penseu que Israel és una gent específica, de fet ara ho comentarem, no? Específicament, doncs, el govern d'Israel i Netanyahu s'aferraran a qualsevol cosa per justificar el que estan fent. A qualsevol cosa. Llavors, fins i tot si em poso en el lloc de la persona, de l'home que va disparar aquests 2 treballadors, puc entendre, insisteixo, la frustració, puc entendre el missatge, evidentment no comparteixo les formes, però algú em podria dir, no és comparable, només són 2. I jo què sé, es podria, no?, debatre coses, però insisteixo, s'agafaran a qualsevol cosa per justificar el relat. Val? I per justificar l'antisemitisme, a més, que és el que estan fent servir, ja ho sabeu, a molts llocs dels Estats Units per censurar i criminalitzar el suport a la franja o la condemna al genocidi. Això ho he vist avui en un vídeo, de fet, del Bernie Sanders, que ho ha dit molt bé. Un senyor que està gran, però encara toca bola. I, de fet, en aquesta línia, Netanyahu ja ha gosat dir, és que no m'atreveixo a llegir les paraules literals perquè no sé, perquè realment em fa cosa, no? Però ha gosat dir que el crit de Palestina lliure és el mateix que, diguem, lloar Hitler a crits, val? Per tant, repeteixo, a qualsevol cosa s'aferraran per justificar-se. Els legitima això d'alguna manera? Jo crec que no, però igualment no crec que ajudi en res a la causa a fer aquestes coses. No sé, i en canvi em preocupa molt, no? O sigui, em preocupa molt que pugui dir que dir Palestina lliure és com lloar Hitler i que hi hagi gent que s'ho cregui per culpa d'accions com aquestes i de tot el relat d'antisemitisme que està com promovent als Estats Units. Una altra reflexió interessant sobre l'antisemitisme que he llegit i escoltat aquests dies.
segurament a TikTok, que antisemitisme, o sigui, semita també són els palestins, en plan que semita no fa referència només als jueus, sinó a d'altres grups, i que els palestins estarien aquí dintre i que per tant no pot ser antisemita per defensar la causa de Gaza. Però més enllà de que això no fos així, evidentment donar suport a un poble a qui estan massacrant i que són víctimes d'un genocidi, en cap cas té per què voler dir que odies a tota la població, no? O a tota una població per la banda contrària. No? I l'exemple del Bernie Sanders que ara us comentava és, no? Si el govern d'Irlanda fa alguna cosa que no t'agrada, llavors i la critiques, llavors et diuen que odies a tots els irlandesos. No, ho diu aquesta cosa concretament que aquest estat està fet. Per mi, això és una cosa òbvia, però per si de cas, dit està. Val? I després l'última cosa que us volia dir, també en referència a això, que s'ha d'anar en compte amb els termes, que jo dic Israel i llegireu Israel a tot arreu perquè és el més senzill de dir, però a Israel hi ha oposició interna, gràcies a qui sigui, a Déu o al qui sigui. No? Vull dir que no tota la gent d'Israel, evidentment, creu que el govern aquesta ofensiva, el que el govern està tirant endavant a Gaza, sigui bo, ni s'hagi de fer, ni s'ho mereixi, ni res de tot això. I de fet, el líder de les principals formacions d'esquerres a Israel ja ha alertat a Netanyahu que si el país no es torna a comportar com un país assenyat, ha dit, s'encamina a convertir-se en un estat pària, també una mica en referència a tota aquesta pressió internacional que us deia. Veieu com ja només amb aquest tema m'he folit tota l'estona. En fi, és que és realment frustrant. Vull dir, a mi m'inquieta profundament. Passo molt de pressa per sobre dels altres dos temes, perquè no sigui dit que hem parlat només d'això, tot i que potser es mereixeria només un capítol exclusiu, ho decidiré quan estigui editant. Val? El cap de setmana passat es van celebrar 3 eleccions que tensionaven Europa, perquè l'extrema dreta jugava un paper rellevant en totes. Val? Es tracta de les eleccions a Polònia, a Romania i a Portugal, i a totes elles ens hem salvat de l'extrema dreta per la campana. Val? Ens estem acostumant una mica a salvar-nos d'aquesta manera, com qui aprova una assignatura a l'últim examen o el de recuperació, que no vol dir que sigui redolent, saps? Però acabes una mica com ai, i evidentment hi haurà un risc de que algun moment això t'enganxi, no? A Polònia, per exemple, no? El que està en joc és la presidència de la República, que no de l'executiu, del govern. Val? El candidat conservador ha quedat primer a la primera volta, però molt enganxat al de la segona posició, que és el de l'extrema dreta. A Portugal, que han anat a les urnes per enèsima vegada com en 2 anys, val? O sigui, el país tenen una crisi política increïble i no paren de votar, vull dir, nosaltres ens queixem, però ells estan pitjor. Els conservadors han obtingut la victòria i l'extrema dreta ha quedat en aquest cas en tercera posició, però amb els mateixos escons que la segona, per tant, enganxat realment. I a Romania, el candidat europeista es van posar al eurofòb, a un que odia Europa i que és prorus, de manera una mica sorprenent, perquè crec que les últimes enquestes no deien això, i això ha passat en unes segones eleccions després que les primeres fossin anul·lades pel Tribunal Suprem del país per ingerències de Moscou. Val? Confirmem, per tant, això, l'auge de l'extrema dreta arreu d'Europa. Ja ho vam fer a les eleccions europees de l'any passat, que van suposar, doncs això, el mateix, no una victòria absoluta, però sí un creixement brutal, molt remarcable, notori, de l'extrema dreta a tot arreu. No? Llavors ens hem de... Vull dir que ens estiguem salvant no vol dir que no ens haguem de plantejar què farem la propera que no ens salvem, que serà a la següent ronda, nois, perquè això va així. Val? Vull dir, si no els parem, continuant amunt, la tendència és clarament creixent. I en aquest sentit volia introduir l'últim tema, perquè és molt perillós. Jo ho he dit en aquest podcast milers de vegades, que adoptar discursos d'extrema dreta amb la intenció, mal entesa en la meva opinió, de restar-li vots. Val? Perquè la gent, quan ha de triar entre la còpia i l'original, sempre triarà l'original. Val? Per tant, copiar l'agenda de l'extrema dreta no és combatre-la, sinó convertir-se en ella. Aquesta frase és la meva frase estrella de l'any i espero que no pels anys que venen, però crec que malauradament l'haurà de ser. Val?
I per això insisteixo, en aquest sentit m'agradaria passar breument per sobre de la notícia que hem llegit aquesta setmana, que Junts per Catalunya, que fa temps que busca fórmules per evitar aquest vessament de vots cap a Aliança Catalana que li auguren algunes enquestes, ha proposat prohibir el vel islàmic a les escoles i els mocadors integrals a tots els llocs públics, a més de garantir que a les piscines, per exemple, només es pugui utilitzar roba tècnica de bany i no el que es coneix com a burkini. Val? Per què ara Junts es posiciona aquí d'aquesta manera? Val? Aliança Catalana va portar al ple del Parlament una moció amb el suport de Vox, perquè després diguin que no són el mateix, però sí que són el mateix, si porteu el mateix al Parlament i a més aneu junts i de bracet. Una moció que pretenia precisament prohibir el vel islàmic. Evidentment, Junts per Catalunya ha votat en contra d'aquesta moció perquè us podeu imaginar Aliança Catalana quin tipus de cosa havia escrit allà dintre, que només traspuava odi per tot arreu. Criminalització de les persones musulmanes, etc. Insisteixo, us podeu imaginar per on hauria anar, més o menys. Però, tot i haver-hi votat en contra, perquè han vist, evidentment, que això és una obra plena d'odi, sí que s'han vist una mica com forçats a posicionar-se sobre aquest tema i tornen a fer el que amb algunes coses, per exemple, com amb el Padró, també estan fent, de fer-li una mica el llit, dit així clarament, a Aliança Catalana. Això és molt perillós, més enllà del debat profund sobre si el vel islàmic, què suposa per les dones, que és un debat que es podria tenir un altre dia i que a mi no em sembla gens senzill, o sigui, jo sóc la primera que el troba un debat supercomplex perquè no sé on s'acaba la pregunta de què és bo, què és dolent, perquè a mi evidentment hi ha una cosa que em sembla evidentment bona, però per què, no? O sigui, més enllà d'aquest debat, prendre decisions, en aquest cas prohibir el vel islàmic, sobre la hipotètica llibertat de la dona sense comptar amb la veu de dones que el porten, sembla clar que no pot portar un bon resultat, no? O sigui, més enllà del debat de fons i del fet que és obvi que això a curt termini no generarà més convivència perquè les comunitats i persones que porten el vel segurament no els hi sembli bé, diguem-ne. Més enllà d'això, el fet que estàs prenent decisions de forma una mica paternalista, diria jo, sobre persones a qui no hem vist, com a mínim de manera pública, tenir un debat sobre aquest tema, i a qui no se les ha vist participar d'aquesta decisió. I en canvi l'estem agafant nosaltres perquè és casa nostra i estem decidint aquesta gent què ha de fer. O sigui, és com assenyalar una altra vegada, perquè això evidentment passa amb moltes altres coses, com insisteixo, per exemple, al Padró, que aquesta gent no és d'aquí, no? Això és casa meva, jo a casa meva poso les normes i a casa meva tu no pots portar vel. Més enllà, o sigui, jo decideixo si el vel per tu és bo o no, i com que és casa meva decideixo que és dolent i per tant no el pots portar. Sobretot en un estat, a Catalunya, que està dins d'un estat que és aconfessional, que no laic. És a dir, que, per exemple, moltes escoles cristianes catòliques tenen suport, i ajudes públiques tenen concert. I que, per tant, l'entorn no és tan neutral com ens agradaria que fos. I ja està, això és tot, una mica caòtic això al final, però és que parlant de Gaza se me'n va perquè, és realment lamentable. Suposo que ho sabem tots, i si algú té alguna idea, proposta sobre com contribuir a la causa més enllà de denunciar-la i fer boicot a empreses israelianes i coses així, o sigui, si algú té més idees, aportacions, deixeu-les als comentaris perquè m'agradarà veure-les i així també les podem compartir amb la petita comunitat que som seguint aquest podcast setmanalment. Moltes gràcies per tot i ens veiem la setmana que ve. Ciao!